aquest premi representa és la llibertat. Totes aquestes coses he fet, estic escoltat ara mateix, no m'acabo de creure. Com us veig molt inspirats, Oriol, Sílvia, avui teniu ganes de llenya al mono, us deixo seguir, que anem molt bé, i jo us dedico a fer quatre agraïments i us deixo seguir. Gràcies a Luis Posada Mendoza i a Roque Cugat, els meus pares, que als anys 50 ens van conèixer fent el teatre a Ràdio Espanya a Barcelona, i m'han transmès aquest amor, aquest carinyo per la feina de la ràdio, per la feina de la veu, per transmetre emocions i sentiments. Gràcies a la Montse Moreno per moltes coses, entre d'altres perquè em va portar aquí a Molins i em va fer un molinenc a muerte. Gràcies també al Toni Moreno i al col·lectiu Encaix, a tots, a l'Artur Mas, perquè un cop aquí em vau ensenyar que més enllà de dir a la gent que ha de llegir les instruccions d'aquest medicament i consultar el farmacèutic, o de preguntar-li si li agrada complir, que hi havia un altre món, que hi havia un mirall, com havíem llegit en el conte, que el podies creuar i arribar al País de les Meravelles. Jo l'he trobat des de Molins de Rei. Gràcies a totes les institucions i a tots aquests amb qui he col·laborat, perquè veritablement, segurament he tret jo d'ells més que ells de mi, i a més ens ho he passat molt bé. En general ens ho he passat molt bé. Gràcies a tots, de veritat, i sobretot a la família, que són els que ens donen aquest temps extra que hauríem de dedicar amb ells. Vull agrair especialment a Lu, l'Ània, a Gerard, l'Elvis i sobretot a l'Antònia. I moltíssimes gràcies, de veritat, a vosaltres, a tots els que esteu aquí. Existe un país distinto a cualquier otro, un país de maravillas, de secretos y de peligros. Dicen que para sobrevivir en él hay que estar tan loco como un sombrerero. Por suerte, yo lo estoy. Gracias.